Bon dia, benvolgudes diputades i diputats, benvolguts amics i amigues. Vaig començar el meu discurs de fa poc més d'un any, a l'anterior debat de política general, amb una diagnosi que tenia a tres emergències. L'emergència social, l'emergència ecològica i econòmica, que per jo sempre van de la mà, i l'emergència de país. No puc deixar d'obviar, per molt que aquests dies toqui parlar aquí dels problemes de les nostres illes, una quarta emergència, que és l'emergència democràtica, perquè m'assemblaria molt insolidari parlar al cap i a la fi de l'estat de la nostra autonomia quan som a les portes de que amb una decisió sense precedents s'estigui a punt de suspendre l'autonomia d'una altra comunitat que tenim aquí de vora, juntament amb els poders del seu Parlament, d'un Parlament com aquest, des de la negació del dret a decidir, que hauria de ser la norma bàsica de tota democràcia. Pel que fa a l'emergència social, ahir el responsable de la xarxa de lluita contra la pobresa i l'exclusió ens convidava a recordar un article que darrere les xifres hi ha gent encara lluís, que sovint les estadístiques deshumanitzen, perquè per molt que les xifres hagin millorat, i 80.000 persones el 2016 menys que el 2015 fora del llindar de pobresa, no deixen de ser una bona notícia, encara que n'hi hagi més de 210.000 en situació de risc i exclusió social. I cada cas de cada una d'aquestes persones i d'aquestes famílies ens hauria de recordar a totes quin hauria de ser el sentit primer de la política, allò que ens hauria de fer bategar i marcar-nos el ritme de les coses, per molt que aquest sigui un dels problemes menystinguts en l'expressió mediatitzada de l'opinió pública i inexistent, per cert, a certs discursos polítics, com els que hem escoltat avui de matí, per exemple, del senyor Company. Insistiré en que el risc de cronificació d'aquesta pobresa, a pesar de la millora dels indicadors macroeconòmics, és per mort d'una altra cara de la moneda d'aquest cercle virtuós des que ens parlava ahir la presidenta, del bucle atur, pobresa, precarietat, que s'arrela en un model de desenvolupament que aquesta certa bonança econòmica, però sobretot en les polítiques públiques valentes que s'han desplegat, haurien d'aturar. Se cronifica la pobresa perquè la manera de ser i estar en el món laboral és la precarietat i perquè la crisi presumptament superada ha normalitzat perillosament que el fet de tenir una feina ja no sigui garantia de tenir les necessitats bàsiques cobertes. I això és molt lamentable com a societat, especialment per a aquells grups polítics que creiem en una societat lliure i igualitària. L'emergència ecològica és, i no és perquè encara faci estiu, que també, però convé recordar que som un dels territoris de l'Estat amb major nivell d'emissions de CO2 per mort del trànsit d'avions i, per tant, també amb major nivell de responsabilitat amb el canvi climàtic a nivell global. Com també som, pel fet de ser illes, més vulnerables que el continent davant la manca de pluges, l'increment de les temperatures o els fenòmens climàtics extrems. 2016 va ser l'any més calent de la història i 2017 el segon més calent. I me creguin que no ha estat pel clima polític. Sonada de calor d'aquest estiu no ha estat només una sensació, sinó que ha provocat rècords històrics de consum elèctric a les nostres illes. Enguany han tornat a batre rècords de turistes, especialment concentrats en un estiu on l'índex de pressió humana és del tot insostenible. I parlam d'indicadors dissenyats no per ecologistes radicals, aquests que fan urticària en el senyor Company, sinó per la pròpia Organització Mundial del Turisme, que els assenyala com un dels principals riscos de la indústria que ha posat a les nostres illes en el mapa i en el geolocalitzador de les plataformes de lloguer. I l'emergència de país s'aprofundeix. I els ho dic des de la tristor i la indignació que me genera i hauria de generar tots els que en aquesta cambra, independentment de la seva ideologia, varen prometre o jurar l'Estatut d'Autonomia, perquè és escolmo que la mateixa setmana en què celebram els 40 anys de la gran manifestació per l'autonomia de dia 29 d'octubre de 1977, que va fer possible, entre altres coses, l'existència mateixa d'aquesta institució, haguem d'esperar asseguts a que se desenvolupi un estatut revisat ara fa una dècada, en època de l'inefable Jaume Matas, amb el nostre vot en contra. Deia Josep Maria Llompart, que va llegir el manifest en aquella manifestació, i aquest diumenge fa 40 anys, proclamant que l'autonomia no és una reivindicació més. No pensam en l'autonomia amb una actitud d'enyorança. La concebem com un marc indispensable on les illes podran resoldre els greus problemes que 40 anys de dictadura ens han deixat com a herència. Les illes necessiten una solució a l'estat de dependència i de crisi en què es troben, deia Llompart. I aquesta solució ha de passar per l'autonomia concretada en l'Estatut. Un estatut que reconegui els drets dels pobles de les Illes Balears a disposar de la hisenda pròpia, a regular l'ordenació del territori, tot mirant per l'ecologia i per tots els fets que toquen la nostra existència.
Fa 40 anys, senyores i senyors, i tinc la sensació, sincerament, que som allà mateix. Com si el nostre Estatut d'Autonomia no fos una llei orgànica de l'Estat. No formes part de l'imperi de la llei amb el que alguns s'omplen la boca aquests dies per justificar el retrocés més gran en termes de democràcia dels darrers 40 anys de postfranquisme. Perquè l'Estat no és propietat de ningú, ni del PP, ni del govern d'Espanya, ni dels aparells de poder de l'Estat, on ni tan sols no ha hagut transició democràtica. L'Estat és també aquest Parlament, i la nostra comunitat, i els consells insulars i els ajuntaments. Institucions totes elles sotmeses a un ranci nacionalisme espanyol encassalat per un PP que no és altra cosa que s'acapa del seu projecte centralista i neoliberal. O se pensa que encara que ha quedat tapat aquests dies pels temes de Catalunya no han pres nota que el ministre Montoro fa només una setmana era a Brussel·les a presumir que Espanya gasta menys que mai en educació i sanitat? I qui és que gestiona l'educació i la sanitat d'Espanya? Les comunitats autònomes. Ah, quina coincidència. No volen que facin les polítiques que estem fent, aquestes polítiques valentes, perquè el seu model social, perquè el seu projecte ideològic és el dumping social, és el d'espai gros que se menja petit, és del lliure mercat on la política fa nosa i on els serveis públics només tenen sentit si és per privatitzar-los. Amb la unitat d'Espanya serveix per justificar lo injustificable en democràcia. I així ens han duit en aquesta situació d'emergència democràtica, on l'amenaça del 155 pot suposar el finiquito no només de l'autonomia d'una altra comunitat i de la suspensió de la democràcia a Catalunya. Ja han sortit, obrint la caixa de Pandora, altres líders del Partit Popular, com el delegat del govern de Castilla-La Manxa, ha dit que potser també estaria bé que l'aplicassin allà, o Euskadi, o Navarra. Qui serem els següents? Nosaltres. Per això, perquè som demòcrates, no podem permetre que se desplegui tot aquest pack de la por que va anunciar el Consell de Ministres dissabte passat. Com no hagués permès una sediciosa Rosa Parks, la dona que no va voler seure a la part del darrere del bus públic en temps de la segregació en els Estats Units. Ahir feia 12 anys que va morir. Ni na Neus Català, una de les darreres supervivents dels camps d'extermini nazis, que en tota il·lusió i en els seus 102 anys van exercir el seu dret a vot el passat dia 1 d'octubre. Dones que per mi me representen més que qualsevol dels senadors i senadores asseguts avui a Madrid que veurem què fan aquesta setmana. Perquè és molt greu el que està passant i per això jo me demano si realment ens podem permetre, en legítima defensa de la democràcia, no ser sedicioses davant aquesta deriva autoritària del govern del senyor Rajoy i els seus sequaços. Però tornem a les emergències, perquè les emergències hi són encara, i d'elles volem parlar i dels acords pel canvi com l'eina per fer front en aquestes emergències. I me creguin que quan miram a Europa, com està Europa, el Brexit, l'ultradreta que entra amb força en els governs i els parlaments, o els Estats Units del senyor Trump, i com involuciona l'estat espanyol, o el sud d'Europa, on les experiències progressistes de canvi i de resistència a l'austericidi són contadíssimes, l'experiència d'aquest pacte de govern pren encara més valor i sentit, i la responsabilitat que hi tenim el partit que el conformam agafa encara més força. I crec que en aquestes altures els acords pel canvi han demostrat que funcionen bé, en qualque excés de renou, jo sempre ho dic, que això sí. I per molt que el senyor Company s'hagi esforçat avui de matí a qüestionar l'ètica del pacte i la del meu partit en particular, me creguin que a mi em faria vergonya fer-ho quan presideixo un Partit Popular de Balears que ha estat incapaç de tornar d'obves que sentències fermes i un informe de sindicatura certifiquen que el Partit Popular ha robat a les arques públiques en benefici propi i que ho faci just l'endemà que la Fiscalia, i cit textualment, assenyala que la Caixa B del Partit Popular està abrumadorament acreditada i que no hi ha hagut casos puntuals o aïllats, sinó tota una activitat duradera de suborns a càrrec del PP. A diferència del Partit Popular, a més per Mallorca han reconegut els errors comesos. S'han donat explicacions dins i fora d'aquest Parlament i sense que ningú s'hagi embotxacat un euro públic, hi ha hagut gent que ha dimitit i ja no és en el seu càrrec. Sí. Dimitir, un verb que el Partit Popular desconeixen, llevat de per aplicar-lo en els altres. Així que poques lliçons. Bravegen fins i tot aquests dies del cost de la Comissió d'Investigació de les autopistes d'Eivissa, com si la seva finalitat fos judicialitzar el tema, però ignoren que aquesta comissió ja ha servit per posar de manifest determinades maniobres de les empreses concessionàries que permetran en el govern recuperar per la via contenciosa milions d'euros i que les diligències de la Fiscalia assenyalen, a bones hores,
que podria haver prescrit, però que es pot acreditar delicte com a mínim de prevaricació i males decisions polítiques que tenen responsables directes asseguts entre els escons del Partit Popular. Se llegeix que la diligència, senyora Cabré. Dic que els acords pel canvi funcionen i que fan polítiques valentes, a les antípodes ideològiques del que representava el senyor Bauzá o el seu fidel exconseller company. Han desplegat mesures que el Partit Popular mai no posaria en marxa perquè abans d'ajudar una família sense recursos, el seu full de ruta de dretes passa primer per donar suport en els bancs, en els hotelers, en els interessos privats i a retallar drets. I un exemple clar del que ha estat aquesta política valenta la representa la feina feta, entre d'altres, per la Conselleria de Serveis Socials i la seva gestió, en nous drets com la renda social garantida, que ja beneficia prop de 6.000 persones a les nostres illes i a la qual el 2018 també s'hi podran acollir les persones majors de 45 anys que viuen totes soles i que són un col·lectiu important perquè són, malauradament, la comunitat amb una taxa de cobertura d'atur més baixa de tot l'Estat. I això lliga directament amb la cronicitat de les formes de pobresa denunciades per les entitats socials. També feim front en el fet de ser la comunitat amb les pensions més baixes, que s'han començat a millorar les més baixes de les més baixes, complementades també gràcies a la renda social. En la dependència avui ja no hi ha expedients amuntegats en els calaixos i s'han incrementat en només 2 anys un 42% el nombre de beneficiaris de la dependència i amb més de 300 places de residència en el que duim de la legislatura i amb el pla d'infraestructura se construiran noves residències que també faran de la nostra una societat més digna, perquè tenim aquest deure amb les persones majors que se mereixen un respecte i no només anar-los a cercar a l'hora d'anar a votar en furgonetes. Dret a la renda social, dret a la dependència, dret a la igualtat, implementat gràcies a polítiques i a lleis aprovades amb amples consensos, com la d'igualtat o la llei contra les discriminacions de la LGTBI, que fan de les illes una societat de referència en llibertats i drets civils. Només lluitarem amb èxit contra la violència masclista en la mesura en què siguem una societat més feminista. I els homes també canviem la manera en què ens feim homes i actuem com a homes. Creuem els dits perquè acabem l'any sense víctimes conegudes de violència masclista a les nostres illes. Aquesta és la mena de rècords que volem. Per cert, aquí voldria també reconèixer el paper de l'Institut Balear de la Dona i del Pacte contra les Violències Masclistes i de la mesura anunciada ahir per la presidenta d'un pla especial de garantia de feina per a les dones víctimes de violència masclista durant un any, que en opinió del nostre grup mereixeria ser acompanyat també de mesures de lluita contra les discriminacions a la feina, no només perquè la bretxa salarial entre dones i homes no deixa de créixer, ja et situa en prop de 5.000 euros la diferència entre el que cobra una dona i un home a la nostra terra per una mateixa feina, sinó que encara són massa les empreses que una entrevista de feina, el primer que demanen a una dona és si s'ha de quedar embarassada. I això s'ha de condemnar, però sobretot s'ha de combatre des de les polítiques públiques i particularment les d'ocupació. Unes mesures que haurien de contemplar també la lluita contra l'assetjament sexual a la feina, que no és només un tema de Hollywood. Dret a l'habitatge, a pesar dels pocs recursos públics disponibles per fer el que s'havia fet sempre, que era construir habitatges de protecció oficial. Permeti amb l'esperada llei d'habitatge un canvi de paradigma en les polítiques públiques, tot afavorint els acords amb propietaris i que el mercat de lloguer serveixi prioritàriament a una lògica de drets per damunt de la lògica del negoci. I en l'àmbit sanitari recuperarem en el seu moment el dret a l'assistència sanitària universal, tot i que n'hi ha que s'alegren encara quan els tribunals qüestionen una competència que és nostra, que està en l'Estatut i que és, com va ser el retorn a l'assistència de la targeta sanitària a tantíssima gent. I hem avançat també en termes de qualitat assistencial. I la millor manera de millorar la sanitat i de reduir les llistes d'espera és anar recuperant els professionals sanitaris que va acomiadar el govern anterior i planificar la millora de les infraestructures i nous equipaments, com els que se van anunciar ahir. I fer oposicions, òbviament en el català com a requisit, com no pot ser d'una altra manera. I si hem de parlar d'educació, me permetin que comparteixi en nom del nostre grup el total reconeixement en els docents i les docents, equips directius i pares i mares que fan possible l'educació dels nostres fills i filles i que no se mereixen els atacs i qüestionaments ni de partits ni de mitjans de comunicació. Treguin les seves mans brutes de l'educació, abandonin les seves dèries i obsessions sobre l'adoctrinament a les aules, se desintoxiquin dels manuals franquistes que pareix que alguns duen tatuat a dins el cervell, deixin les escoles i els professionals fer, perquè ells els devem molt, tot pel que fa a la inclusió i la integració social.
Perquè, a més del compromís dels 1.000 milions d'euros destinats a educació a final de la legislatura, del pla d'infraestructures educatives i de la imminent convocatòria de milers de places d'oposició, mentre altres acomiadaven, també, sí, a professionals de l'educació, més de 1.000 que ja han estat recuperats, l'educació necessita sobretot que no la facin servir d'arma política. I la comunitat educativa reclama d'ençà de fa estona un pacte educatiu que és incompatible amb aquestes acusacions. Per això, des de Més per Mallorca, fem una crida a la responsabilitat dels actors polítics en relació amb aquesta qüestió. Com haurien de tenir ja superades, si fóssim un país normal, determinades qüestions sobre l'ús normal de la nostra llengua, que és un dret també i un deure saber, però sobretot estimar, si és que ens estimam a nosaltres mateixos. En lloc de tornar a fer servir la llengua com una arma política. El català és la nostra llengua, però sobretot és llengua de cohesió. I ha jugat, juga i jugarà un paper fonamental a les escoles. Per això la seva protecció i la seva promoció va de drets i no de capricis de ningú, cosa que lamentam que s'oblidi amb excessiva freqüència. Des de la Conselleria de Cultura, Participació i Esports vetllarem perquè així sigui, com no podria ser d'una altra manera, de la mateixa manera que s'hi treballa per dignificar la cultura, que tampoc no existia a l'agenda política de l'anterior govern. El Pla de Cultura iniciat és ja una realitat, com és el suport en els equipaments i el repartiment equilibrat de les inversions a nivell d'illes. De la mateixa manera que s'ha capgirat el concepte d'esports, i on abans se feien palmes a arenes o el senyor Delgado privatitzava d'aquella manera l'escola de vela de Cala Nova, ara hi ha un projecte que vol fer de l'esport una activitat carregada de valors que faci visibles a les dones que hi són invisibilitzades com a tant d'altres àmbits i regulant, com s'ha fet juntament amb Medi Ambient, les activitats esportives en els espais naturals, cosa que, a pesar de determinades crítiques, ha fet que el govern sigui candidat al Premi Natura 2000. Crec que la implementació de la llei de fosses, començant amb l'exhumació de la de Porreres, va representar un abans i un després en la restitució de la memòria històrica i en la dignificació de les víctimes del franquisme. Però admetem que tot el que havien guanyat en termes de concòrdia i de tancar ferides, aquest dia sembla que alguns les volen tornar a obrir amb més virulència que mai, i a Montuïri ho van comprovar fa poc, però seguirem, perquè sense reparació no hi ha justícia. I aquí vull agrair molt especialment la feina feta per la Margarida Capellà, la nostra diputada, que vostès saben que en un dia deixarà de ser diputada per dedicar-se plenament a l'activitat docent a la universitat. I anem en l'economia, perquè vostès saben que a mi sempre m'agrada presentar l'economia de la mà de l'ecologia. I per això penso que la feina que s'està fent tant des de Turisme i Vicepresidència com des de Medi Ambient i altres departaments és tan necessària com complementària. N'hi ha que se pensen que anem fent coses sense saber cap on anem. I no és així. Tenim molt clar que justament perquè partim d'una situació d'emergència és necessari parlar de límits, però també, alhora que parlant de límits, també hem de tenir molt clar que si del que se tracta de transformar el model i de fer de les nostres illes un territori que no depengui gairebé en exclusiva del turisme, cal tenir molt clar que el punt de partida allà on ens ha tocat intervenir i fer feina no és un cotxe nou amb el compte quilòmetres a zero, sinó un model particular de capitalisme madur i d'abast global sobre el qual pretenem intervenir sent del tot conscients de les grans limitacions que tenim, però amb la ferma voluntat de fer tot el que puguem fer per transitar cap a una altra cosa. Transitar cap a on? Cap a unes illes que siguin una referència mundial de sostenibilitat i no de turisme de gatera, sense ser tan ingenus com per no ser conscients que cada mesura que anem posant damunt la taula no és un punt final, sinó una fita més en aquest camí. És el que ja varen fer a inicis de legislatura en l'impost turístic i no crec que, malgrat el joc polític, ningú no pugui negar el resultat d'aquest impost en termes de justícia redistributiva, ni que el gruix de la seva recaptació se destini sobretot a finalitats mediambientals que compensen els efectes negatius del turisme. Res de caixa comuna, tot i que és obvi que la caixa comuna i a totes les caixes de tota l'administració autonòmica hi manquen recursos. De la mateixa manera que molts de projectes van quedar fora l'any passat, enguany ha hagut el doble de dobbers, s'han emès molt més projectes com la rehabilitació de les torres del Temple de Palma, la compra de les finques Canons d'Artà, el suport a altres sectors no turístics com l'agricultura i la lluita contra la xilella o nous projectes de formació professional. No crec que ningú pugui posar en dubte en aquestes altures que l'impost és bo, que era necessari i tanta sort que el senyor Mata no s'hagués doblegat en els interessos dels hotelers perquè tindríem ara 1.000 milions d'euros que podríem haver tingut disponibles tots aquests anys per invertir a casa nostra. En el darrer any
s'ha treballat intensament per regular un dels negocis turístics amb un nivell de complexitat més alt, aquí i a nivell mundial, com és el lloguer turístic, amb interessos socials i econòmics clarament contraposats, i s'ha fet de manera encertada i equilibrada, posant límits allà on s'ha de preservar el dret a l'habitatge, així com s'ha de preservar el territori, posant un sostre de places inèdit fins ara i donant en els consells insulars i en els ajuntaments eines per poder sancionar l'acció de les plataformes en cas que incompleixin la legalitat, perquè fins ara vull recordar que el gruix de lloguer turístic, com s'ha dit aquí, era prohibit. Ara està regulat i plantejat en seny suficient com perquè sigui una peça més dins el canvi de model, evitant, com va passant al sector hoteler, que el poder i els beneficis se concentrin en unes poques mans. Amb el calendari pactat de la promoció turística, en qüestió d'un parell de mesos seran els consells els responsables de la promoció turística, senyor Jarabo, i poden governen els consells. Han criticat en el meu company Biel Barceló fins a la societat durant molt de temps per la seva política turística. Jo li dic ara, aquí, que m'agradaria que els consells facin, a partir de gener, com ha fet ell des del govern, no destinar ni un euro públic a la promoció turística del turisme de masses, de sol i de platja. I aquest és un altre dels debats i de les feines pendents, però urgents, sobre el canvi de model, la desestacionalització. Però no una desestacionalització, i me creguin que entenc el pànic i l'esforç de qualque company, després de viure un estiu com el darrer, no per tenir tot l'any la mateixa quantitat de turistes i el mateix tipus de turisme que tenim en l'estiu. Seria tan absurd com ridícul. Però tenint l'oportunitat, justament per rècords conjunturals d'aquests anys, de reduir el nombre de turistes en l'estiu i d'incrementar-los en l'hivern, sobretot amb un objectiu necessari per a la societat. I si no li volen dir desestacionalitzar, diguem-li penalitzar la temporalitat. Perquè la temporalitat és la mare de la precarietat, de les sobrecàrregues de feina i dels patiments de les quelis i de desenes de milers de treballadors i treballadores i de falsos autònoms de l'hoteleria. Si el model mos condena, i n'hi ha que estan instal·lats, a fer feina 4, 5 o 6 mesos, la mentalitat empresarial, però també la laboral, serà sempre la d'anar a treure el màxim aquí i ara, perquè després, tanmateix, només queda, en els mesos d'hivern, plegar i sobreviure. Jo no vull una societat així. Si volem deixar de ser una societat precària i precaritzada, hem d'anar cap aquí. Som un moment econòmic que representa una gran oportunitat per avançar en aquest sentit, de la mateixa manera que ha estat possible, i vull agrair especialment als sindicats, injustament criminalitzats i desprestigiats per la dreta en aquests anys, la seva gran feina per haver aconseguit signar un conveni d'hostaleria, que és normal que posi nerviosos alguns, però que serveixi de referència i d'esperança per molta gent que fa feina en el sector turístic, ja no només aquí, sinó arreu de l'Estat. Un 17% d'increment salarial és, me creguin, una petita part dels guanys que han tingut alguns durant tots aquests anys. I si no, obrin ara mateix el Google i mirin de fer una reserva a qualsevol hotel de Mallorca, fins i tot ara que ja som a la tardor, i això s'ha d'aprofitar en benefici del bé comú i cercant consensos amples perquè els canvis siguin duradors. I en matèria estricta de medi ambient, les comparacions cauen senzillament pel seu propi pes. Encara que no gaudeixi d'un passat futbolístic com el del senyor company, me permetin que els digui que en Vicent Vidal, el meu company i amic, és un messi de les polítiques ambientals, però també agràries, perquè s'ho sent, a diferència dels qui detestaven en públic i en privat qualsevol cosa que sonàs ecologia, inclosa l'agricultura ecològica, que ara sí, gaudeix d'un pla pioner i està en el seu millor moment. S'ha donat suport en els pagesos en el decret de veritat local, s'ha avançat la bestreta d'ajudes de la PAC d'enguany i s'ha aconseguit que tant el govern d'Espanya com la Unió Europea donin suport a l'estratègia de contenció de la xilella, que és l'amenaça més gran de l'agricultura de les nostres illes en els darrers anys, i que el govern ha defensat en seny i fermesa de la mà dels pagesos i pageses. No han tingut tanta sort amb el pagament de les ajudes estatals del darrer temporal. I aprofitant també per demanar al senyor company, ja que presumeix de tenir bo a nous ministerios, ajudin amb aquest tema. El balanç de protecció del territori no pot ser més positiu. 12.000 noves hectàrees incloses a xarxa Natura 2000, creació del Parc Natural d'Estrenc, imminent ampliació i revisió del Parc de Llevant, una llei de residus que sortirà a exposició pública en breu, o un decret de Posidònia que preserva allò que amenaçaven les prospeccions petrolíferes, però també els fondejos indiscriminats que s'han vist reduïts de manera molt clara aquest estiu en l'increment de serveis de vigilància. O el corredor mediterrani de cetacis, una altra proposta d'aquest govern que serveix per prevenir futurs projectes de prospeccions. Les reserves marines aprovades o en marxa faran acabar aquesta legislatura amb el 25% de les aigües competències del govern balear amb algun nivell de protecció, un èxit en comparació amb el 8% d'aigües protegides a la resta de l'Estat. I han recuperat
recuperat el personal injustament i il·legalment acomiadat pel senyor Company en matèria forestal i de cura dels espais naturals, a més de reconèixer i dignificar la seva feina, perquè, per descomptat, és molt més important aquesta feina que la d'una simple guarda d'ovelles, com deia el portaveu de l'oposició i abans conseller d'Agricultura i Medi Ambient. La lluita contra el canvi climàtic, de la mà de les iniciatives de transició energètica, prendrà per primera vegada forma de llei. I en el nostre grup ens agradaria que inclogués també, presidenta, eines fiscals, imposts ecològics, parlant en plata. Com també ens agradaria que les desgravacions anunciades ahir per la presidenta fossin de prou abast com perquè s'hi puguin acollir el màxim de gent possible. La transició energètica l'encaram perquè, a pesar de les contradiccions evidents sobre la compatibilitat entre territori i energies renovables, tenim molt clar que si a curt termini volen tancar el Morterà, una de les centrals tèrmiques més contaminants de tota Europa, han de prendre decisions, mos han de banyar i l'emergència ecològica no pot esperar. Com veuran, m'atreviria a dir que s'han fet autèntics miracles, sabent d'allà on venim, però sobretot sabem aquí tenim davant posant pals a les rodes. I és aquí on m'vull aturar a parlar del nostre autogovern i de tot allò que ens agradaria poder fer i no ens deixen. Per això vull parlar de respecte i de manca de respecte. Perquè els qui no escolten mai, els qui ignoren i menyspreen la diversitat, apel·len aquests dies en el respecte de la llei o l'imperi de la llei, que són encara més dur, gairebé amenaçant, com per justificar la nefasta gestió de la qüestió catalana per part del govern del PP, que ens du directament en el precipici democràtic. Sense respecte a les persones no hi ha ni democràcia, ni llei, ni societat que s'aguanti. Faltant el respecte és que fa unes setmanes vengués el senyor Rajoy a Palma a apel·lar de nou a la legalitat, a l'imperi de la llei i a la unitat d'Espanya, la mateixa setmana que el Congrés de Diputats, per ordre seva, tombava dues lleis, la de prospeccions petrolíferes i la de reforma i la del REP, dues lleis estratègiques i aprovades per unanimitat en el Parlament de les Illes Balears, sense deixar cap possibilitat de que siguin tramitades, cosa mai vista, sense precedents en tota la història de la democràcia. Això tampoc no té precedents. Faltant el respecte és incomplir sistemàticament l'Estatut d'Autonomia i que l'Estat recorri les nostres lleis, la darrera, la d'avaluació d'impacte ambiental, i no només ara, fins i tot les lleis que s'aprovaven a l'època del senyor Bauzá, la llei de comerç, la llei de pesca, o que envia avisos d'inconstitucionalitat per gairebé tots i cada un dels projectes de lleis que el govern aprova o que se debaten en aquesta cambra. Per quan, senyores i senyors del Partit Popular, de Ciutadans i diria també que del Partit Socialista, un desplegament com el que volen fer per 155 d'articles de la Constitució, com el 35, el dret a una feina digna, el 47, el dret a l'habitatge, o el 14, la igualtat de gènere, com suggeria ahir el portaveu de Jutges per la Democràcia. Faltant el respecte a reduir el principi constitucional d'igualtat entre ciutadans a les nostres illes a una utopia, gràcies a un sistema de finançament que per ara té tota la pinta d'empitjorar. I aprofito aquí per tornar a proposar en nom del nostre grup parlamentari que si realment el senyor Montoro, el mateix que se'n va a Brussel·les a presumir de que gastam menys que mai en educació i en sanitat, si té la més mínima voluntat política de plantejar un sistema de finançament que no ens perjudiqui, deixi en tèntol, deixi en suspens l'arbitrari pagament del fons de suficiència. Són 800 milions d'euros que ens manlleven i que res no tenen a veure amb la solidaritat entre territoris. Faltant el respecte és deixar esperant a la gent del Llevant que arribi un tren pendent d'un conveni ferroviari incomplert i no reclamat pel govern anterior del Partit Popular, mentre gasten milers i milers de milions d'euros en baves que moltes vegades van buits. Faltant el respecte és que en ple debat social sobre la massificació turística i en demandes històriques de millora de la mobilitat entre illes, el director de l'aeroport de Palma rebutgi comparèixer en aquest Parlament perquè ell no té per què donar comptes aquí. Encara que Son Sant Joan generi ell tot sol el 20% dels beneficis d'AENA i no pocs impactes negatius a la nostra illa. L'article 32 del nostre Estatut també diu que els aeroports i els ports han de ser cogestionats per la nostra comunitat autònoma. Això és una falta de respecte. I faltar de respecte és actuar des de Madrid com si aquí tots els que hi vivim fossin turistes, quan la realitat són milers de quelis en l'escana baldada per la càrrega de feina i en les pensions més baixes de tot l'estat, i comerciants, i mestres, i picapedrers, en el denominador comú de la precarietat gairebé crònica i de la incertesa per futur.
Per això, des de Més per Mallorca, exigim respecte a les nostres illes i a la nostra condició insular, que és el nostre fet diferenciador, i aquest és un element amb prou pes com perquè se mos tracti de manera diferenciada, de la mateixa manera que som els primers en aportar i els darrers en rebre. I trobant que quan te falten en respecte d'aquesta manera tan sistemàtica com se mos ha tractat a les illes, tots i cada un dels greuges que totes vostès coneixen sobradament, competències exclusives o compartides no implementades de l'Estatut d'Autonomia, règim especial o inversions estatutàries, entre moltes altres, les hem de dur en el terreny judicial. I si tot l'aparell institucional i judicial que s'està desplegant aquests dies per frenar les aspiracions del poble de Catalunya és tan neutral i tan impecable, supos que ens acabaran donant la raó, o no? Vivim en un estat de dret. Allò que tenim clar, salvant les distàncies, i no me malinterpretin, és que o som capaços, entre totes i tots, i amb esperit unitari, de crear entre totes i tots, com el dia que el senyor Llompart va llegir el manifest de la Diada de l'Autonomia, el problema illenc a Madrid, o no mos faran ni punyetero cas. I crec sincerament que aquesta via seria molt més efectiva per nosaltres que la d'una reforma constitucional que en aquests moments i en la correlació de forces que ha estat només mos pot deparar major incomprensió i més centralisme. Torn en el gran Josep Maria Llompart per acabar. Proclamant ben fort que no ens anima un esperit de revenja, sinó de justícia. No un esperit de tancament i de capelletes, sinó d'obertura i de solidaritat. No un localisme estret, sinó una clara consciència de la nostra personalitat històrica i cultural i un desig de participació activa en la construcció d'un món millor. Vet aquí la nostra aportació política en els acords pel canvi i en aquest debat, l'aportació política de Més per Mallorca. Polítiques valentes carregades de drets, transició econòmica i ecològica i exigència de respecte. Moltes gràcies.